Aquest és Jens, el nostre protagonista. Va néixer a Berlín i ha vingut a València per continuar els seus estudis de biologia. A Jens li agrada molt la nostra llengua, el valencià, i l'està aprenent. 16 jutges mengen fetge en un penjat. Vivia feliç fins que un dia... El teu pròxim destí és el Festival de Cinema Inquiet, on hauràs de participar a una pel·lícula del Correcuita si no vols morir? No, no me'l vaig a prendre. I si està enverinat? Hallo Mama. Glaubst du an Wassergereien? Ich habe irgendwo gelesen, dass ich sterben werde. Y que si no te los paso. Wirklich? Y que si no te los paso. Danke. No sabia on estaven els equips de gravació, així que els va cercar per tot Picassent. Bon dia. Soc un estudiant alemà. On estan els grups de l'Inquiet? Així en la mateixa plaça del poble. Bon dia. Bon dia. Em podrien dir on estan els grups de l'Inquiet? Ahí en la plaza, que está ahí al Chirano. Al Girar? Al Chirano. ¿Qué plaza? Esta la del ayuntamiento. La del... Vale, muchas gracias. Bon dia. On està la plaça de l'Ajuntament? Pues agarra la carretera Valle y ahí a 300 metros o 400 está. Puc eixir al vostre curtmetratge? No. Bueno, Vosaltres de l'Inquiet? Sí. I puc participar? No. Fent pel·lícula per a l'Inquiet? Sí. Puc participar? Sí. Vinga, va. al final trobà un grup que l'acceptà Sí, m'agrada molt el valencià. i va pensar que s'havia lliurat del seu pròxim destí quan... ¿Qué te fue la competencia Hollywood? Sí, a Hollywood.